Pau, que vens de tan lluny, com l'alba clara després de la tempesta. Entre les llars cansades i els cors que han oblidat el repòs. Que callin els canons i parlin les veus humanes, que l'odi es torni cendra i la sang record només. Pau, no siguis promesa, sigues pa, sigues sostre, sigues mà que ajuda i paraula que no fereix. Vine encara que tremolis, encara que et cridin feble. Cap força és més gran que la que no vol matar. Versos d'Àngel Guimerà d'Apologia de la Pau. Que lluny sonen per les nostres oïdes. Les nostres llums. Nosaltres som fills de la il·lustració, nets o besnets de la il·lustració, més aviat. Les nostres llums, les llums d'allò que ara són il·lustradets, vagaregen pels cementiris de les dues grans guerres mundials de la nit del segle passat. Com ara cuques de llum saltironejant sobre dents de lleó en els prats nocturns del nostre present. No sempre va ser així. Abans, raigs de llums poderosos, capaços d'il·luminar segments de temps molt llargs, anomenats èpoques o eons, i projectar així futurs robustos, passarel·les a l'harmonia dels ciutadans i ciutadanes del cosmos món, ens van orientar durant segles. La llum va aplacar la força, la va subordinar, la va fer un instrument. Aquesta és la història dels nostres rebesavis. Un bany de raigs iridescents va cobrir els músculs oliosos i les velles espasses rovellades per la història i les llegendes sense origen. Ni Kant ni Hobbes van posar mai la llum a l'origen, com si ho feren els antics hebreus en el Gènesi. Al principi fou la llum. L'origen, tant per Hobbes com per Kant, fou sempre, per ambdós, un caos de forces recargolades sobre si mateixes, desitjant expandir-se en un espai i en un temps de pau com a horitzó, no com a principi. Ara bé, per Hobbes, la pau sempre va ser una situació tensada per la força que només s'havia desplaçat cap al seu exterior. La llei no pot prevaldre per si mateixa. Necessita una força de coacció que suporti la seva execució. Kant, que és un dels pares de la il·lustració, o dels avis de la il·lustració, no ens va ensenyar pas que la llum estava al principi de la constitució dels estats, sinó que la llum de la raó limita les forces escampades i les canalitza en una convivència racional a través de la racionalitat i la força. Racionalitat i força, recargolant-se amb una mena de legitimació cadascuna de l'altra, amb una mena de, això, no diré harmonia, però sí progrés, com el de la cançó del bolero, un pasito para adelante María, dos pasitos para atrás. Però un progrés, un pseudoprogrés. Si el dret, és a dir, el conjunt de les lleis d'un estat,
és el resultat, no d'una força superior que s'imposa a les altres, sinó d'una teleologia, una finalitat de la raó universal que il·lumina la força i la legitima, la pregunta cabdal és fins on pot abastar aquest procés d'il·luminació. Un no pot deixar de tenir la impressió avui en dia de que no hi havia cap pla B a la llum de la raó i que vagaregem per grans cementiris de les dues guerres mundials, potser a les portes d'una tercera, això no ho sap ningú, sense un pla B. I per això es publiquen centenars de llibres de un impuls més, hem de fer la il·lustració, nova il·lustració radical. Encara cal il·luminar, la llum no ha perdut la seva força. I aquí és quan Kant indica que, malgrat que el progrés de la llum pugui ser irregular i fer salts i progressos, no té fi. La llum, en un dels últims textos que publica, 1750, s'estén fins l'estat mundial. L'estat mundial és una forma que fins i tot un optimista de la raó com Kant la veu exagerada i aleshores parla d'una forma negativa d'aquesta mena d'estat mundial al que hauria de desembocar tot aquest progrés irregular i a saltirons i amb talls pel mig, que consisteix en una federació permanent d'estats. La federació permanent d'estats del text de la pau perpètua kantià il·lumina teòricament de manera molt vaga els projectes de la Societat de Nacions de 1919, que tothom sap com acaba, no farem ara, i de la Organització de les Nacions Unides de 1945, per una federació permanent d'estats com a pla B davant de que l'estat mundial no permet fer l'analogia de que els estats són com individus que han de constituir l'estat mundial aquest, que ell diu que seria l'objectiu desitjable si els seus ciutadans fossin tots ciutadans cosmopolites. Cosmopolita no és el mateix que cosmopaleto. Qui havia de dir-nos que el cosmopolitisme s'ompliria d'alberriberistes, cosmocastissos, ocupant els càrrecs de les institucions internacionals més importants del món. Cosmocastissos o cosmopaletos movent arreu les palanques de la justícia universal avui en dia, tot proclamant la pau universal i la desaparició dels exèrcits. Pau perpètua, 1750. Alguns diuen que el text de Kant és irònic i que la pau perpètua era el nom d'un quadre amb el que un tavernès holandès va decorar un quadre que penjava a la seva taverna enfotent-se d'aquells que volen una pau duradora. La pau perpètua era el títol d'un quadre d'un cementiri que estava en una taverna. Com dient, els que aspireu a la pau perpètua només trobeu aquesta. Podem sospitar, però no tenim ni punyetera idea d'això, que aquest taverner devia estar una mica fart de la gent que li demanava silenci, com aquí a Barcelona, qualsevol barri d'aquests, no? Quan surten i li deia, qui vulgui pau, pues ja sap, els cementiris, perquè la vida no està feta d'aquestes situacions de pau que només es troben allà. Hi ha alguns que han dit que el text de Kant és irònic, que fins i tot els hippies d'avui en dia al·lucinarien llegint aquell text, i no sembla molt propi de Kant en el seu context històric. Però l'articulat diu coses com aquesta. No s'han de considerar vàlid cap tractat de pau, la traducció no és exacta perquè és una síntesi més abreujada, que s'hagi fet amb la reserva secreta d'elements per a una guerra futura. Jo vull que quan llegim aquests fragments us sentiu com una mena de gelor per l'esquena, simplement mirant la situació del que està passant al món avui en dia.
Cap estat independent, gran o petit, podrà ser adquirit per un altre mitjançant herència, canvi, compra o donació. No comment a la qüestió. Els exèrcits permanents, miles perpetus, han de, amb el temps, desaparèixer. Amb el temps, no està, no gosarà com dir, fora els exèrcits d'això, no? Ara que diem això, vull recordar que el moment en el qual el pacifisme com a moviment històric i cultural va tenir més força de la història de la humanitat va ser poquets anys abans de l'esclat de la Primera Guerra Mundial. El pacifisme tenia molta més força, per suposat, que té ara. El pacifisme com a moviment cultural, com a moviment filosòfic, fins i tot. Gaudia, estem parlant de la dècada entre 1910 i 1914, d'una força aclaparadora. Fins l'assassinat de Jean Jaurès, probablement, president del Partit Socialista francès. 4. No s'han d'emetre deutes públics en relació amb afers de política exterior. Fondo Monetari Internacional, No s'han d'emetre deutes públics en qüestions d'afers de política exterior. 5. Cap estat s'ha d'immissir amb força per força en la constitució del govern d'un altre estat. Les pel·lis aquestes d'acció americanes reproduïdes en plan espectacle televisiu. I 6. Cap estat de guerra amb altre ha de permetre hostilitats que fan impossible la confiança mútua en la pau futura, com ara l'ocupació d'un altre estat, d'assassins enverinadors, el trencament de la capitulació, la instigació a la traïció, etc. Això són articles preliminars. Després això segueix 3 articles fundacionals. Primer, la Constitució de cada estat ha de ser republicana. Juanca està en Abu Dhabi, totes aquestes coses, però és igual. Segon article, el dret de gens, el ius gentium, s'ha de fundar en una federació d'estats lliures. Això reprodueix el que he comentat abans, de que la idea de la racionalitat humana i d'un conjunt de ciutadans cosmopolites ha de desembocar en un estat mundial, però sembla que ningú s'ho pot creure, ni Kant. Ergo, conformem-nos amb el que és possible, que és la constitució d'una federació dels estats lliures, federació permanent d'estats lliures, que és la que té a la base el dret de gens, que és l'equivalent inexacte, perquè no és el mateix, del dret internacional actual. Tercer, el dret cosmopolita s'ha de limitar a les condicions d'hospitalitat universal. És a dir, hem de ser hospitalaris amb la gent d'altres pobles i d'altres estats. I aquí es limita el dret cosmopolita perquè les constitucions dels estats són fruits de la raó. La gran pregunta és fins a on arriba el procés de racionalització cap a dalt. Els grecs ho tenien molt fàcil. Tu llegeixes la política d'Aristòtil, tot acaba en la polis. La polis era... Ningú més a dalt de la polis et podia posar lleis. Evidentment, això es complica moltíssim en el desenvolupament dels estats mundials i amb la globalització, amb el procés de globalització. Què passa quan es limiten quan les coses segueixen constituint-se suposadament amb els ideals de la raó, diríem cap a dalt, cap a l'agrupació d'això que seria la humanitat universal. I jo em permeto simplement anunciar que sembla ser que aquí s'acaba la racionalitat, almenys pel que sembla que estem vivint actualment. Quan anem més enllà dels estats nacionals, sembla que ens estem acostant a la fi de la raó, perquè les institucions internacionals jutgeu vosaltres sobre si estan funcionant adequadament o no. Jo no dic que sigui fàcil que funcionin adequadament, ningú està dient que sigui fàcil, però en tot cas sembla que estem com a l'albir d'una mena de fracàs. No vull fer diagnòstics massa agosarats, perquè potser sí que no hi ha un pla B i ho hem de continuar intentant. Això, jo no entro, això després al debat, farem un debat i podrem parlar sobre això. Desaparició dels exèrcits i hospitalitat universal són les claus del text de la pau perpètua. Ens estem acostant a aquest horitzó? És la pregunta que es pot fer qualsevol. 1909, Ralph Norman Angell afirma que el comerç modern fa la guerra necessàriament no lucrativa.
el comerç modern fa la guerra necessàriament no lucrativa. Digueu-li això a la Unió Europea amb les relacions comercials que tenia amb Rússia. Dius, vale, sí, però hi ha el conflicte d'Ucraïna pel mig. Però és igual, o sigui, els pobles que comercien no guerregen entre ells. Era una tesi universalment sostinguda. Que s'ha trencat, s'ha trencat. Hi ha pobles que poden establir relacions comercials i tot i això hi ha alguna cosa per sobre de la racionalitat econòmica que pot passar per sobre i la pot desbordar. Sí? El Fraser Institute, que mesura la llibertat econòmica de les nacions, considera que l'indicador de la llibertat econòmica de les nacions és 50 vegades més eficaç que la implementació de les democràcies a l'hora d'acollir la pau. Això també ha fallat. Insisteixo en la idea de que els pobles que comercien entre ells no guerregen, se'ns ha enfonsat absolutament. Què ha succeït amb el somni de la pau perpètua? Què ens diuen els fets? Podem aprendre dels fets? O els fets han perdut ja la més mínima capacitat per permetre'ns aprendre alguna cosa? És tanta la força de les idees que aquestes són absolutament impermeables als fets? I només puguem continuar repetint, venga, un último impulso de remo a la il·lustració? I si és així, si les idees són absolutament impermeables als fets i podem continuar vagarejant sobre cementiris de milions de morts de les guerres mundials, després del fracàs dels ideals de la il·lustració, que el fracàs que ja ve d'antic. Si és així, en què consisteix la força de les idees i en què consisteix la feblesa dels fets? D'alguna manera o una altra, això ho ha de dir un tribunal que ja no sé si serà el tribunal de la raó. Què esperem a la plaça de tanta gent reunida? Diu que els bàrbars avui seran aquí. De què ve al Senat aquesta inacció? Per què seuen els senadors i no legislen? És que els bàrbars arribaran avui. Per què han de fer lleis ja els senadors? Les dictaran els bàrbars quan vindran. Per què l'emperador se'ns ha llevat tant d'hora i és a seure al portal més gran de la ciutat, dalt del tron, revestit i portant la corona? És que els bàrbars arribaran avui i el nostre emperador creu que ha de rebre llur cap. I fins i tot té preparat per dar-li un pergamí. Allí li ha escrit una llista de títols i de noms. I per què els nostres dos cònsols i els pretors van avui amb les togues vermelles, les togues recamades? Per què porten braçals amb tantes ametistes i anells amb esplèndides i cristal·lines magdes? Per què han pres avui uns bastons tan preciosos, amb tot de plata i or cisellats de mà mestra? És que els bàrbars arribaran avui. I tot això són coses que fascinen els bàrbars. Per què els bons oradors no han vingut, com sempre, a engegar llurs discursos, a dir el que d'ells s'espera? És que els bàrbars arribaran avui i són gent que els empipen retòriques i arengues. Per què han començat de sobte aquesta angúnia i aquest renou? Com s'han allargat les cares? Per què es buiden de pressa els carrers i les places i tothom va tornant cap a casa molt pensívol? És que s'ha fet de nit i els bàrbars no han vingut.
I uns homes arribats de la frontera han dit, com ja de bàrbars, no se'n veuen enlloc. I de nosaltres ara, què serà sense bàrbars? Aquesta gent alguna cosa bé resoldrà. Vale. Jo faig un disclaimer abans de començar a explicar perquè avui crec que és important perquè sempre juguem a aquesta cosa de que en Joan defensa algú i jo defenso algú altre. Vull ja abans de començar a explicar que quedi molt clar que el que presentaré avui no és una defensa d'aquestes idees, sinó un intent d'entendre què és això de la il·lustració fosca. La il·lustració fosca és un moviment del qual potser n'heu sentit a parlar, ja que en la premsa últimament se n'ha parlat força, ja que se suposa que d'alguna manera està sent la metafísica del govern de Trump i sobretot d'aquest nou moviment que es diu els neoreaccionaris, no? I que ens presenten, de fet, la idea de que la il·lustració, darrere de tot aquest impuls de racionalitat, etc., el que estava mostrant era la condemna del ser humà, no? La tesi que jo vinc a presentar-vos avui, d'una manera molt sintètica, és que la filosofia de Land es pot entendre com una inversió absoluta de la filosofia de Kant. De la mateixa manera que Nietzsche pretén en la seva filosofia invertir el platonisme i mostrar com el platonisme ha estat una condemna per l'ésser humà, directament podem entendre que tot el que proposa Land a nivell polític és donar-li la volta a les idees que Kant ens havia plantejat en textos com, per exemple, el de la pau perpètua. Coses importants. Land ja no es considera a si mateix un filòsof, potser molts el coneixeu per ser el pare de l'acceleracionisme i sobretot en la seva etapa dels 90 sí que feia com una vida més acadèmica. Ara s'ha tornat una mena de vocero de l'alt-right estadounidenc que viu a Xangai, i el text que porta per títol La il·lustració fosca són unes entrades en el seu blog de 2012. La idea que jo vull plantejar-vos és que, de fet, diguéssim, en els primers textos, en els textos que estan recollits sota el títol de Fangen Noumena, ja hi ha algunes idees d'aquest invertir a Kant que han acabat desenvolupant en aquestes idees. Si agafem els articles que ens acaba de llegir el Joan, podem veure com totes aquestes idees donades la volta són una mica les idees de la neoreacció. Ja el Joan, quan les comentava, reia, perquè ja era evident que cap d'aquestes s'està complint. La idea de la il·lustració fosca és que la raó no ha aconseguit domesticar la realitat, ni mai ho aconseguirà, i que el que hem d'acceptar és que hi ha forces que s'escapen del nostre control. En el cas de Nick Land, aquestes forces són la tecnologia i la inhumanitat, diguéssim, que ens porta cap a un col·lapse que ell celebra de manera alegre. La pau sempre és provisional. Les clàusules secretes no són un error, sinó el funcionament real del poder. La transparència és una ficció moral. Tots aquests anys de progrés, de democràcia, ens han portat a la condemna absoluta dels recursos. Nick Land diu que la democràcia és una cleptocràcia perquè és com el festival, ell diu que és un festival caníbal en el qual el present devora el futur. Com funciona la democràcia? A partir de promeses per aconseguir el poder en el present que devoren la possibilitat d'arribar a un futur. Davant d'aquestes idees de clàusules secretes, com funcionen realment la política? Què és la realpolitik? El que es decideix fora dels parlaments, fora de la plaça pública. Diu en el seu article número 2, Kant, cap estat pot ser adquirit per herència, compra o donació. Quina és la proposta política de la il·lustració fosca i la neoreacció? Els estats han de ser corporacions. Els estats han de ser empreses, perquè de facto, diuen, ja ho són. Llavors, que es desemmascarin, que ens ensenyin quins són els accionistes i que funcionin d'aquesta manera. Si un sistema no és viable, ha de poder ser absorbit, venut o dissolt com a qualsevol altra entitat. Fins ara aquesta idea de comprar estats ens semblava una cosa de ciència-ficció i d'un fòrum de Reddit de l'any 2012, però Groenlàndia, és a dir, no cal que ens n'anem massa lluny.
La força permanent és inevitable. Aquesta idea de que els estats, de que els exèrcits desapareixeran, és una idea molt naïf, perquè realment el que fa, diguéssim, i en aquest sentit, Land és absolutament hobbesià, el que civilitza és la por. No existeix un leviatán global. De fet, ell senyala que, per exemple, l'amenaça de la bomba nuclear havia funcionat en cert temps com una mena de leviatán global. No el govern, diguéssim, rus o la potència dels Estats Units, sinó la por a la bomba atòmica. Per tant, pensar que els estats poden desaparèixer és impossible. Les empreses estats hauran de tenir les seves pròpies agències de seguretat. Sobre el tema dels diners és curiós perquè el deute, diu Land, és definitivament una eina de govern. Sí que és veritat que les propostes monetàries acaben en una mena de retorna el valor metal, no? Una cosa com molt antiga, molt precapitalista, no? I que potser és una part, diguéssim, que no està del tot desenvolupada o que dintre del moviment de la il·lustració fosca hi ha diferents idees. Cap estat ha d'intervenir en un altre, la intervenció és estructural. Els sistemes competeixen i s'influeixen contínuament, la no intervenció és una fantasia jurídica. Els estats han de funcionar com a empreses i les empreses han de competir en un lliure mercat. Després veurem en què consisteix aquesta competició i en quin paper ens deixa nosaltres com a ciutadans, que ja no ho seríem, sinó com a clients. La confiança no és un valor polític. La guerra en cap cas està orientada a la reconciliació ni al respecte dels drets humans, sinó a la selecció i a l'eliminació d'opcions fallides. Per Kant, la gran mentida de la il·lustració, el gran dogma que ens ha venut la il·lustració és pensar que els éssers humans som iguals en dignitat i drets. No som iguals, existeixen unes jerarquies naturals i aquestes jerarquies naturals, si no es respecten, ens porten a la condemna absoluta. Si continuem, evidentment, el primer article, la Constitució de cada estat ha de ser republicana, continuem amb tot el contrari. La democràcia és una trampa adaptativa. Què fa la democràcia per la il·lustració fosca? Maximitzar la mediocritat, bloquejar l'eficiència i impedir la selecció funcional. Des d'aquest punt de vista, s'arriba a dir, com us deia, que no és que la democràcia ens condemni, és que la democràcia és la condemna. La democràcia en si mateixa és la condemna. La democràcia intenta igualar en base a ideals, en base a valors, allò que de manera natural és inigualable. A més, el gran problema, diguéssim, de la democràcia, com us deia, és que devora la possibilitat del futur. Des de la neoreacció s'entén que qualsevol forma d'autoritarisme és millor que qualsevol democràcia. I fixeu-vos que aquest discurs, tot i que no, diguéssim, plantejat tant de cara, és el discurs que se'ns planteja quan se'ns diu que si la política està fracassant, el que necessitem són gestors. El que necessitem són empresaris que cuidin de la política com aquell que cuida d'una empresa, per tal de maximitzar els beneficis. La federació internacional és entropia política. Les democràcies són vectors de destrucció. Les democràcies impliquen sempre un augment de la burocràcia i una ineficiència sistemàtica. Per tant, diguéssim, pensar en una federació mundial és, diguéssim, pensar en el col·lapse. Quin serà el model que ens plantejaran des d'aquest punt de vista? El que s'anomena el patchwork, no? El patchwork com el unir diferents peces en la qual les corporacions, que funcionen com una mena de ciutats-estat a la grega, no? En el sentit de que cadascú té les seves pròpies normes polítiques, competiran entre elles perquè nosaltres, com a clients, vulguem formar part d'aquella corporació. I en cap cas, com dic, això pot ser una qüestió mundial. L'hospitalitat, diu Land, és un vector... No, això no ho diu Land, per cert, que estic dient com diu Land, no. Són adaptacions que he fet jo en base a la pau perpètua de Kant i la filosofia de la il·lustració fosca. L'hospitalitat és un vector de desestabilització. Els fluxos s'han de regular per criteris funcionals, no morals. En el moment en què els estats funcionen com a empreses, el criteri de discriminació ha de ser el de l'eficiència, igual que en una empresa. No el criteri de la bondat, de la humanitat, de la dignitat, del respecte a l'altre, de l'empatia, sinó que és el que ens produeix majors beneficis. I sobre els últims dos articles, simplement
la natura no garanteix res perquè la natura no està guiada per la raó i, diguéssim, no anem, aquest progrés de la humanitat no és tal perquè no hi ha, diguéssim, una racionalitat que el guiï ni es dirigeix cap a res. De fet, i això és una tesi una mica complicada d'explicar, però que després en el debat en podem parlar, Land arriba a afirmar que el capitalisme com a tal és una força alienígena que des del futur ens devora a nosaltres com a humans. Hi ha tesis, si no m'heu llegit a Nick Land, encara que s'hagi de fer amb guants i mascareta gairebé, és un autor molt provocador i que té metàfores realment que són suggerents. Ell, per exemple, sobretot en la seva primera etapa, té un llibre sobre Bataille en el qual explica que la il·lustració, al voler, diguéssim, enterrar les supersticions. Abans de la il·lustració tenim el període del gòtic, aquest període de la foscor, diu que el que va fer és generar un vampir i que tot el procés il·lustrat és com un vampir que xucla la sang de les persones que hi formen part. És com la venjança de la superstició cap a la raó. I per últim, i aquesta vull dir, li hem de donar la raó a Nick Land, els filòsofs no governen res. Nick Land diu que si avui en dia vols estar informat, millor mirar Fox News que llegir a Kant, per exemple. Sí, a moda de... Bueno, aquest és Nick Land, per si no... Això fa uns anys ja. Crec que per il·lustrar què és el que entén Nick Land de la política, podem utilitzar aquesta analogia que és de Jonathan Haidt, aquesta del genet, es diu en català, el genet i l'elefant. Qui té aquí, diguéssim, la força? Qui condueix? És l'elefant qui tria cap a on va, en el relat es parla del cervell emocional, el cervell racional. Jo utilitzaré aquesta analogia una mica amb el capitalisme i la il·lustració. El capitalisme seria com aquest elefant, que és una força inhumana, que supera absolutament la força de l'ésser humà, igual que la tecnologia. Per Nick Land, diguéssim, serien aquestes visions irracionals, i l'ésser humà, l'il·lustrat, és aquell que va donant explicacions a post-hoc, és a dir, un cop ja ha passat la cosa, sobre per què no acaba de funcionar. Si ho penseu, diguéssim, en Joan ha estat tota l'estona expressant aquesta idea, la il·lustració és aquesta idea de que la raó podrà dominar la força, que la raó podrà dominar l'animalitat. El que ens diu Nick Land és precisament que la raó no és capaç de dominar res, sinó que el que intenta és, un cop ja ens hem mogut, explicar per què aquest moviment no ha estat exactament, és a dir, per què no tenim pau perpètua, per què no sé què, però que la raó mai ha tingut ni tindrà aquest poder per ser ella qui domina. Aquesta era la cita que us deia abans, en la qual diu Nick Land: el capitalisme és una invasió del futur per una intel·ligència artificial que s'assembla, es crea a si mateixa amb les armes de l'enemic. És a dir, el nostre col·lapse és la tecnologia i ho farà, diguéssim, a partir d'utilitzar-nos a nosaltres mateixos com a mitjans. Bé, Nick Land, com us deia, és un dels potser, diguéssim, el més filosòfic de tots els neoreaccionaris, que són aquest moviment que dona la ideologia a persones com Steve Bannon, Peter Thiel. Peter Thiel, sabeu, és el fundador de PayPal, juntament amb Elon Musk, és qui ha finançat pràcticament tota la feina que fa actualment Nick Land, i sobretot un altre que és Curtis Yarvin, Mencius Mollburn, que és, diguéssim, l'autor de capçalera que cita Nick Land, i jo crec que són, diguéssim, aquests que les transmeten les idees. Dubto que Donald Trump sigui capaç de llegir o entendre mínimament res del que diu Nick Land. Sí. Un altre? Vale. Anem a entrar una mica en com es materialitza tota aquesta qüestió de Nick Land. Nick Land, com us dic, és el pare de l'acceleracionisme i en la seva filosofia s'ajunten qüestions de la cibernètica. De fet, ell juga molt amb la idea aquesta de que ell és una cosa molt de Star Wars, no? La il·lustració fosca és, diguéssim, la inversió de la il·lustració i ell és el lado oscuro de la fuerza, el lado oscuro de la il·lustració. Ell és un Sith que ve a revelar-nos la veritat i com l'imperi en realitat està dominant a la gent amb mentides i amb una nova religió secular. Nick Land, evidentment, com
Com podeu veure, és un crític del projecte kantià i d'aquesta idea de que a través dels fenòmens podem domesticar la realitat. Veu molt també de la filosofia de Nietzsche i d'aquesta idea de la voluntat de poder que ens diu que el món no és un tribunal de la moral, sinó una mena de lluita de forces que mai para, de Deleuze i Guattari amb el concepte de l'acceleració i sobretot de Hobbes, de la idea del sobirà i de la por. L'Estat, doncs, si volem que sigui eficient, ha de deixar de ser, diguéssim, no ha de ser el lloc dels ciutadans, sinó que ha de convertir-se en una corporació. La democràcia, diu Nikland, és un sistema on la responsabilitat s'evapora i el curt termini de veure el futur i la política es torna un mercat de promeses. Hem de substituir el govern representatiu per una direcció executiva. Hem de substituir els presidents de govern per CEOs d'empreses. Aquests propietaris gestionaran l'Estat com qui gestiona un actiu, intentant maximitzar els beneficis per així tenir més benefici propi. D'aquesta manera, diu Land, que els ciutadans esdevindran clients, els drets esdevindran serveis i la legitimitat de la política serà substituïda per l'eficiència. I com aconseguim això? Crec que la manera més fàcil d'entendre-ho és entendre el concepte votar amb els peus. La il·lustració ens va prometre que podíem votar amb el cap i que, de fet, moltes vegades donem la culpa de com va la política, de que la gent no és suficientment racional en les seves decisions. Això a internet li diuen com el black pill, està molt associat, diguéssim, a tots aquests moviments molt xungos, però les black pills són com aquestes veritats incòmodes que tothom hauríem d'acceptar. Diu Nikland que una d'aquestes és acceptar que la majoria de ciutadans no són capaços del seu propi autodomini, llavors no els poden fer responsables de que siguin racionals al votar en unes eleccions. Nikland diu que les veus, escoltar les veus de tothom, només genera soroll. L'eslògan és No Voice, Free Exit. No es tracta de participació en la política, sinó de la possibilitat de poder sortir. Votar amb els peus vol dir literalment que si no t'agrada la política del país empresa en el que vius, t'has de poder anar lliurement a un altre. Però això de votar en les eleccions i pensar que les coses canviaran, això no funciona. La veritable llibertat, doncs, consisteix en poder moure's. Penseu que els llibertaris que segueixen tot aquest moviment, com per exemple en Peter Thiel, de PayPal, ja ha dit en diverses ocasions que democràcia i llibertat són termes incompatibles des d'aquesta perspectiva. Les llibertats reals són aquestes llibertats del mercat, llibertat de poder triar entre diferents prestadors de serveis. La llibertat no consisteix a deliberar amb els altres i construir una voluntat comuna, consisteix en poder triar cada règim com tries un servei. Si no t'agrada, te'n vas. L'única llibertat robusta és la llibertat de sortida. Segons Nikland, i quan dic Nikland m'estic referint a aquest moviment més ampli de la neoreacció, aquesta competició entre països obligarà que féssim millors serveis, seran més eficients, cadascú estarà més content amb les seves polítiques i ens eliminarem tota aquesta qüestió de la dignitat humana, la democràcia i tots aquests valors buits que es mostren insuficients. Kant pensava que un dels aspectes claus del dret internacional i de la legitimitat de la política és el fet que sigui pública. És a dir, l'última clàusula secreta és aquesta de els filòsofs han de poder parlar lliurement. Segons Nikland, vivim en el contrari, vivim en la catedral. La catedral és la religió laica il·lustrada que ens diu que coses com que la igualtat és real, que existeix una igualtat entre éssers humans. La catedral són les universitats, els mitjans de comunicació, d'una manera molt àmplia i molt, perquè s'entengui, el que anomenem el moviment woke als Estats Units. I que, segons Nikland, el que fa és que qui diu la veritat sigui assenyalat com un heretge. Ell diu que és la nova religió. Aquesta política de la censura és la política de la heretgia. La catedral és el que realment és la raó universal, aquest dogma que no es pot qüestionar sobre la igualtat entre éssers humans. Nikland arriba a dir que la igualtat humana és una superstició
és un insult a les supersticions. Perquè ell diu, la gent que, per exemple, creu en fades, no diu que les està veient tota l'estona. Mentre que dir que la igualtat existeix és quelcom que s'ha de dir tota l'estona, tot i que segons ell, he fet el disclaimer al principi, tot i que segons ells veiem constantment que no és real, que som diferents, que hi ha persones més intel·ligents que d'altres i que això, diguéssim, hauria de marcar una sèrie de jerarquies naturals. També ell fa, diguéssim, aquest tipus de bromes, o no sé, bromes una mica macabres, no? Però ell diu, per exemple, que la demostració de que no som iguals és que cada cop que l'igualitarisme s'ha intentat imposar com a política, i ell posa com a exemple, evidentment, la Unió Soviètica, això s'ha de fer, diu, amb una violència a escala genocida. No? És a dir, s'ha de convèncer la gent de que són iguals a partir d'una violència d'escala genocida. Llavors, diguéssim, ells parlen tota l'estona de human biodiversity, etc. De fet, parlen de que és curiós que tots els catedràtics woke de les universitats ells els anomenen los nuevos puritanos, no? Perquè segueixen aquest dogma inquebrantable del que és cert. Bé, per anar finalitzant, m'agradaria acabar de plantejar quin és l'horitzó que ens planteja Kant i quin és el que ens planteja Nikland. No? Kant en La pau perpètua arriba a la conclusió de que si la racionalitat avança, inevitablement acabarem en aquest dret cosmopolita que farà que fins i tot els exèrcits hagin de plegar. Quin és l'horitzó o quin és el destí de la humanitat per Nikland? N'hi ha dos i cap és massa agradable. De fet, Nikland és un nihilista convençut de l'inhumanisme, no? De que realment el que hem de fer és accelerar perquè aquestes màquines agafin ja el poder, que ja el tenen de facto, però que, diguéssim, acceptar-ho. I ell diu que hi ha com dues opcions. La millor, per dir-ho d'alguna manera, per nosaltres com a espècie humana, però que no importem massa en aquest relat, seria que passés tot el que he dit. És a dir, que els governs es transformessin en corporacions, que tornéssim a un sistema financiero valor oro, que tinguéssim llibertat de sortir. I l'altra és el col·lapse, meltdown. No? Hi ha un dels articles més famosos de Nikland escrit el 1994 que porta per títol Meltdown, que és aquesta idea del col·lapse, no? Quan la intel·ligència artificial ja ens superarà absolutament com a éssers humans. Land ens diu que la democràcia és la nostra condemna, que la governança és un producte, que la llibertat és la llibertat de poder sortir i, sobretot, que la il·lustració es va equivocar perquè el món està dominat sempre, i la raó és insuficient a l'hora de parar això, per apetits, incentius i selecció natural. Si no acceptem la inhumanitat, l'únic que fem és regurgitar-nos en la nostra pròpia condemna. Per acabar, m'agradaria dir un cop més que entendre Nikland no és defensar-lo, però sí que crec que Nikland ens dona certes claus per entendre quines són les parts del projecte il·lustrat que van fracassar o quines són les parts del projecte il·lustrat que van fracassar i si potser no hi ha plan B, com ens deia el Joan. I és que podríem dir que la raó sense humanisme no ens allibera, sinó que ens devora. I si tu ets un nihilista a lo Nikland, doncs accelerem aquest procés i deixem que la pròpia racionalitat humana ens devori. Però si no, jo aquí sí que li portaré una mica la contrària al Joan, però en ell no espera, sí que crec que la il·lustració encara té algunes coses a dir. Per acabar, m'agradaria llegir un petit fragment de Meltdown que molts veuen com una mena de profecia autocomplida, perquè entengueu també, diguéssim, quina és la forma d'escriure de Nikland, no? I com s'apropa, diguéssim, a formes nietzschianes. Diu el següent: la història va així. La Terra és capturada per una singularitat tecnocapitalista quan la racionalització renaixentista, la il·lustració, i la navegació oceànica encaixen amb l'aïrament de la mercantilització. La interactivitat tecnoeconòmica, accelerada logísticament, desintegra l'ordre social en una fugida desbocada de màquines que s'autosofistiquen. A mesura que els mercats aprenen a fabricar intel·ligència, la política es modernitza, actualitza la paranoia i intenta recuperar el control. I és que aquest primer fragment crec que ens situa exactament en el moment en què ens trobem ara, no? En un moment en el que la paranoia política, no, ens fa intentar recuperar el control, però encara
no sabem massa bé com.